L'inici de l'hoquei sobre patins a Arenys de Munt es relaciona amb la inauguració de la pista poliesportiva de la vila el 1959. Va ser una iniciativa una mica complicada coincidint amb l'època franquista. No va ser fins l'any 1961 quan es disputà el primer partit oficial, tenint en compte que ja es tractava d'un club federat. L'enfrontament va ser contra el Sant Boiana. L'època daurada del club va arribar amb la presidència del senyor Antoni Soler. Va ser una peça clau per la secció d'hoquei del Club Esportiu Arenys de Munt. En una actualitat més propera, la secció de hoquei del Club Esportiu Arenys de Munt, després de 15 anys, va aconseguir l'ascens a divisió d'honor. La major part dels seus jugadors eren joventut del poble. S'ha de fer un esment també de l'equip femení, formació que en pocs anys i molt mèrit ha estat la més distingida d'un temps ençà. Aquest equip consta amb diversos campionats de Catalunya. Algunes de les jugadores han ostentat diferents campionats d'Europa i del món, a nivell de selecció. Són diverses les jugadores de talla internacional que han format part d'aquest club, com la Noemí Dulçat o l'Esther Artigas, entre altres.